Aquest és el primer edifici del programa d'allotjaments de proximitat provisionals a prop de Ciutat Vella. S'ha fet amb 16 mòduls d'antics contenidors marítims reciclats, que han donat lloc a un edifici de 12 allotjaments. 4 tenen 2 habitacions i 60 metres quadrats de superfície, i els altres 8 tenen 1 habitació i 30 metres quadrats. Es tracta d'una fórmula innovadora per construir habitatges d'una manera més ràpida i sostenible i té com a objectiu alleugerir la pressió de l'emergència residencial al districte de Ciutat Vella. Aquelles persones que hi vagin a viure o estan pendents d'un pis definitiu i que estan en recursos que no són del tot adients i, per tant, això ens garanteix que són persones que hi entren i quan tenen el seu pis definitiu municipal, aleshores és quan surten, o persones que han estat desnonades i que encara no han entrat a mesa d'emergències i, per tant, encara no sabem quin serà el seu futur. La construcció de l'edifici s'ha completat en 4 mesos, durant els quals s'hi han instal·lat escales, ascensor, la façana nova i la coberta exterior. A la planta baixa més s'hi ubicarà el cap del gòtic. El projecte ha tingut un cost de 940.000 euros.